Soc na Catalina Pol, soc donant d'afèresis. Vaig començar en els 18 anys com a donant de sang, seguint les passes de la meva mare. Aleshores, vaig trobar la meva amiga Francisca, que me va parlar del tema de l'afèresis. La meva filla també, com que la m'enduien jo, ella, Domer Boreró, també ara mateix ja és donant de sang. Jo amb la meva amiga el que fem és quedam un dia, ja en la cita presa, mos trobam en el tren, unes bones xerrades, després, abans de partir d'aquí, ja procurant tenir una altra cita donada per així sabent que cada 2 mesos, mes i mig, tenim una cita aquí i programam les nostres excursions. El primer de tot, venim aquí i després un dia de compres, un dia de cultura, un dia de lo que surt. I ojalà pugui seguir donant per un quant d'any més.